Els anticossos som a punt de sortir a feinejar. Què és aquest amor que irromp i asseca soledats que feien goig i esbots enyoraments que estimulaven? Aquest que envaeix amb insolència el cos que defensem. Parem-li trampes de miralls trucats, de preguntes que no sabrà respondre, d'amenaces que no podrem complir però seran convincents. Reduïm-lo abans no faci estralls en aquest cos desprevingut i el destaroti amb promeses impossibles. Amor, fuig, o vine de dret a nosaltres, que et farem miques. Tan feliç com era el cos incaut, sense tu que el fas feliç.